Bueno, sense més prolegòmens perquè tenim moltes coses per escoltar, molt poc temps i per tant serà, disculpeu-me, un coitus interruptus continuus. Farem només petites escoltades que reclamarien cada una per si sola molt més temps del que disposem. I com que a més m'han reclamat que m'atengui escrupulosament. Tinc 3 minuts més. Tinc 3 minuts més. Havia de començar a les 6:15 i a les 7:15 en punt hauria d'acabar la part d'audicions. O sigui, no m'entretinc. No, jo m'hi atindré escrupulosament. Com que a més teniu, crec que la teniu una llista amb les audicions, que segurament, segur que no les podrem escoltar totes, la podreu fer pel vostre compte. Deixeu-me que comenci amb una prèvia abans de... sense més prolegòmens, mil gràcies per estar aquí, encantat d'assumir la invitació d'Arts Combinatòries per pensar aquesta noció i d'alguna manera la idea és aplicar-la directament a la música, no només amb algun dels exemples que planteja Adorno, quan parla d'estil tardà, sinó veure una mica l'operativitat d'aquesta noció en alguns exemples musicals que em semblen bastant rellevants. Abans d'entrar-hi i que en surtin algunes d'aquestes qüestions que ara quedaven penjades de l'altre dia, deixeu-me... Així igual està perfecte, Linda? Sí. Perquè entre que serà audicions i tot, correm el perill, tot i la incomoditat de les cadires, d'acabar-nos repapant. Permeteu-me un contrapunt, encara que no sigui estrictament temàtic, però sí a la idea d'estil tardà en el cas del cinema, que és un territori que alguns han treballat extensivament, i penso per exemple en Domènec Font, que va morir l'any passat precisament, que va dedicar un dels seus llibres més grans, que es titula precisament L'última mirada, no tant per analitzar l'estil tardà en cinema, com per analitzar el que ell considera o anomena obres testamentàries en cinema. Parlarem en un moment si és el mateix obra testamentària que obra tardana, que és clar que no, en el sentit que té obra tardana per Adorno, que és qui en fa la formulació i que ho prendrem com a punt de partida. Un dels exemples més segurament impressionants del que Domènec Font considera obres testamentàries i que jo crec que en cert sentit també és tardana és la de l'última pel·lícula de John Huston, que filma, com segurament sabeu, amb 81 anys i que és una adaptació d'un relat breu de James Joyce que es titula Els morts i que és la narració breu que tanca aquesta compilació que és Dubliners. Huston, com possiblement sabeu, tenia un emfisema pulmonar, va filmar tota la pel·lícula en cadira de rodes, gairebé no podia respirar i va filmar l'última escena, que és a la que voldria fer referència, les últimes escenes sense treure's la mascareta d'oxigen, perquè literalment s'estava asfixiant, fins a l'extrem que poc després de filmar l'última escena d'aquesta pel·lícula inoblidable moria. Tot i que abans havia deixat aquesta obra mestra absoluta de la història del cinema que coneixeu tots i que a més suposava el seu retorn a Irlanda, els orígens familiars, culturals, la seva referència fins i tot literària en el cas de Joyce. Segurament cap de vosaltres, després d'haver vist la pel·lícula, podrà oblidar aquesta seqüència final a la que hi volia fer referència, que és la que es posa en marxa precisament també a propòsit d'una cançó, La jove d'Obrin, que paralitza en l'escala, com veieu aquí, i no la veurem en seqüència, sinó en fotogrames, si no necessitaríem 10 minuts, que no tenim, que paralitza en l'escala a Greta Conroy, precisament la filla de Huston, al final d'aquest sopar de Reis, de l'Epifania, després del qual ve precisament el tancament de la pel·lícula, en aquest tancament inoblidable, en l'habitació de l'hotel, on el marit, Gabriel Conroy, mirant per la finestra la nevada que cau, recita literalment aquelles memorables paraules de James Joyce que diuen: si els diaris tenen raó, sí, tenen raó, la neu està cobrint tota Irlanda, cau sobre tota la fosca planúria central, sobre els turons despoblats, suaument sobre els pantans d'Allen i més lluny cap a l'oest, cau suaument sobre les fosques i revoltes aigües del Shannon,
un a un tots ens anem convertint en ombres. Pensa en tots els que alguna vegada han viscut des dels principis dels temps i en mi transeünt com ells, fluctuant també cap al seu món gris com tot el que m'envolta. Aquest sòlid món en el que ells es van criar i van viure s'enfonsa i es dissol. Cau la neu, i aquí és on se produeix aquest gest sobre el que m'agradaria cridar l'atenció, cau la neu, cau lànguidament en tot l'univers i lànguidament cau com en el descens del seu últim final sobre tots els vius i els morts. I justament en aquest moment es produeix, al final d'aquesta última seqüència, aquest gest que em sembla que defineix una mica el trencament formal, que era una mica el que fèieu referència abans, Josep, de concentrar-nos en la forma, que és que mentre durant tota aquesta seqüència alternativament la càmera ha anat filmant a Conroy parlant o a través de la finestra la neu com cau, justament en aquest moment, quan diu cau la neu, cau lànguidament en tot l'univers, cau sobre tots els vius i els morts, de sobte, el petit gest de la càmera fa simplement això. Aquests 90 graus pels quals de deixar de filmar la cara del Gabriel Conroy i la neu que cau, de cop la neu cau a sobre de la pròpia càmera i veiem literalment això que veieu congelat aquí, com d'alguna manera la neu comença a caure sobre la lent de la càmera, és a dir, sobre els ulls de Houston, que s'està morint, sobre tots els vius i els morts, i sobre nosaltres, que mentre no es demostri el contrari encara som vius. És sobre gestos com aquests, aquest simple gest formal d'una càmera que filma les coses a una càmera que passa a ser allò sobre la qual cau la neu de la qual parla, sobre aquests gestos purament formals que m'agradaria concentrar-ne alguna cosa de les que us voldria dir. L'art sempre ha tingut una profunda fascinació, plantejar alguns casos molt ràpids, jo crec que tan coneguts que només de posar-los en comú segurament, espero, ens ubiqui ja en el territori que m'agradaria musicalment recórrer, que és una certa fascinació per les darreres obres del que a Alemanya en diuen els grans mestres. Dürer va deixar alguns autorretrats extraordinaris, considerat com a models per aquest gènere durant 4 segles, com aquest del Prado, a través del qual en dona una visió heroica, o aquest altre amb 28 anys, de Dürer, en el qual es presenta, com sabeu, amb una autoafirmació de la pròpia dignitat de l'artista, dit de forma ràpida. Tanmateix, cap al final de la seva vida, Dürer va fer 2 autorretrats esfereïdors i insòlits per la seva època. Aquest és un, se'l coneix com l'home del dolor, i té, com veieu, l'aire d'aquell àngel de la melancolia de Dürer, que segurament haveu vist tants cops, tot i que els gestos i els objectes remeten a l'escena de la flagel·lació de Crist i que parlen del dolor, de la imminència de la mort i de tantes altres coses. Pocs pintors al 15-16 han arribat tan lluny com Dürer aquí, però el més enigmàtic és aquest altre que us volia portar, en aquest altre estranyíssim autorretrat en el que un cos impúdicament nu sorgeix d'una mena de forat negre, com del buit, avançant-se cap a nosaltres, i que quasi bé oferta un cos nu com cap altre cos s'ha despullat fins aleshores. Ja no és un heroi, ni és, com potser podria ser l'altre, un personatge bíblic, no és l'Adam, que Dürer ha pintat tan sovint, no sabem d'on ve aquest Dürer que representa aquí, ni d'on surt. I segurament per això la seva imatge és tan inquietant i pertorbadora, que ens acosta a algunes últimes obres en les quals, sense entrar per ara en massa matisos, passen algunes coses. I tot allò que era, cas Dürer, la seva forma habitual d'autorepresentar-se, queda abandonada per inaugurar unes altres formes d'autoexposició que inauguren alguna cosa, com passa en aquest cas, registres iconogràfics que tardaran segles en ser assumit com a tals. El mateix passa amb molts altres, per exemple Miquel Àngel, i disculpeu una mica els exemples molt tòpics, per això ens estalvia d'entrar excessivament en detalls. Aquest artista que tot i haver deixat unes imatges de la pietat que bé podrien considerar-se com l'ideal de la bellesa occidental tal com es desplega des dels grecs, ocuparà els darrers anys de la seva vida no pas en obres com aquestes, sinó més aviat com aquestes, com la Pietà del Duomo, una altra Pietà en la que s'aventura en una operació insòlita per una composició de gran envergadura, podríem dir-ne, en la que Josep d'Arimatea i Maria intenten aguantar literalment el cos de Jesús, gairebé sense poder fer-ho.
a través dels quals Miguel Àngel mostra el pes del cos mort, es llanguint-se a l'hora que cau a terra, podríem dir-ne. L'escultura restarà inacabada, com sabeu, igual que restarà inacabada aquesta altra, la coneguda com la Pietà Rondanini, en la que gairebé és com si s'invertissin els papers, amb aquesta última abraçada de Maria amb el fill mort, que no se sap si és ell que l'aguanta ella o ella que l'aguanta amb ell, sense que puguem saber massa bé qui és el mort i qui és el viu. Últimes obres que ens acosten, per tant, una altra vegada a un trencament. Després tornem a ficar això que insinuàveu. Se pot ser tardà sempre, diguem-ne. El que d'alguna manera definiria l'obra tardana és aquest trencament respecte de si mateix, diguem-ne, de forma molt pròpia. Aquest dissoldre's la forma amb la qual un artista d'alguna manera ha dominat, perquè d'alguna manera la seva pròpia matèria. I comencen a passar algunes coses, com aquests exemples, des del punt de vista plàstic, jo crec que són tan eloqüents. El mateix passa amb Rembrandt, que com sabeu va començar a autorretratar-se quan no s'afeitava i que es passarà tota la seva vida autorretratant-se diversos cops l'any. Ens en resten centenars d'autorretrats seus. És el primer artista explícitament formant part d'aquesta nissaga dolent, els artistes que s'autorepresenten, fins literalment al final de la seva vida, amb els dos autorretrats que va pintar el mateix any de morir, el 1669, que estaven en el seu estudi, i que avui estan una a la National Gallery de Londres i l'altra a Maurice Huyes de l'Haia. Dos de les mirades més inclements que un artista ha dirigit sobre el seu propi cos, en descomposició quan ja és conscient que li queda molt poc de vida. Van Gogh, parlant del de l'Haia, deia literalment en una de les seves cartes: caldria haver-se mort més de 100 cops per ser capaç de pintar-se així. I que ho digui Van Gogh, que és un altre d'aquests artistes obsessionats per l'autorretrat, em dona una mica també la pista, per dir-ho d'alguna manera. Precisament Van Gogh, un altre dels artistes de la nissaga obsessionada per l'autorretrat, que al final de la vida produeix aquesta darrera obra que alguns, amb els que hi coincideixo, interpreten com el seu últim autorretrat, el Camp de Blats en Corps, pintada just abans de morir, i en el que a la presència del camí amb la V baixa, literalment la seva mateixa signatura, s'hi afegeixen els dos sols o les dues llunes, justament en el lloc dels ulls, i un nombre de corps negres que és exactament el mateix nombre de l'edat que tenia Van Gogh quan pinta aquest quadre i quan després mort. Bueno, anem a veure directament, perdoneu el bombardeig, però concentrat per desplegar en cinema i art, amb uns exemples molt canònics, una mica com podríem acostar-nos amb aquestes coses que Adorno considera com a tardana. Anem a la música i escoltem, sense més comentaris, una de les primeres sonates fetes per Mozart, la sonata 279. Sonata de les juvenils de Mozart, no les comentarem, només per veure com ens sona, per si espontàniament endevinem alguna cosa. Sense entrar en anàlisis musicològiques que no farem, plantejament del tema, amb les seves modulacions i variacions, i de seguida tornem a veure a recomençament una altra vegada el mateix tema, exactament idèntic de tot allò que hem sentit. I ara m'agradaria... tornaria a començar una altra vegada.